Tindria allà. Això no n'hi ha un res, no, això? No, però és que no... Sí que va per ells, sí. Tienes el record. Que mani és sec, que sí que és. El nostre senyor i l'apòstol, no, això? Mantenga un fregall. Vols desinfectar? Vols desinfectar? Ah, ja podem tirar fotos. Va, l'altre. Ja tira fotos? Vinga, caire. Caire no hi ha. Tu fas de Cristo, no? Sabó de Però Marsella. superstar. Jo faig de Praxedes. És Camilo Sesto. El que passa dos. Aneu-ho al Facebook. I ara... Al YouTube. Ara tens aquests. Vinga, el rei m'ha comentat. Deixa amb les sabates, que està bo. El rei m'ha comentat. Hala. Ahí ya va enseguida. A mí pedir un besito. Especial. Això no val, havies vingut...